Canal 21, Tele3. La televisió més prop, Tele3, Canal 21. Canal 21, Tele3. Televisió local de Vinaròs. Per primera vegada aquí a Vinaròs una escola de pares. Nosaltres tenim el regidor d'ensenyament del mateix ajuntament, Mariano Castejón, que voldríem que us expliqués per què aquesta escola de pares aquí a Vinaròs, la iniciativa de què ha sigut i més o menys expliqueu per damunt la col·laboració que hem tingut en tots els pares dels alumnes. Bé, la iniciativa podríem dir que va néixer dels mateixos pares. En els cursos anteriors, cadascuna de les associacions de pares de Vinaròs havia fet un intent de crear en cadascuna de les escoles uns cursets, una sèrie de xarres col·loquis, que en definitiva això és el que ve a ser l'escola de pares. El que va fer l'Ajuntament, l'iniciativa va partir del grup de Centre Democràtic i Social, va presentar una moció a l'Ajuntament, se va aprovar per unanimitat, i el que ha fet l'Ajuntament ha sigut recollir totes aquestes, petites iniciatives de les associacions de pares. Se va fer una sèrie de reunions entre els representants de cadascuna de les associacions i es va decidir precisament donar-li aquesta dinàmica que més o menys ens donarem a conèixer de lo que és l'escola de pares. Reunir-se 6 vegades a l'any, aquestes 6 vegades a l'any són 6 jornades, podríem dir intensives, perquè comencen a les 10 del matí i s'acaben pràcticament a les 4 de la tarda. Se va passar una enquesta als pares, se va traure quins eren els temes que podien interessar més i en això se va dividir en 6 sessions. Són les 6 sessions que cadascuna d'elles se porta a terme en un col·legi. La primera sessió es va portar al col·legi de l'Assumpció i avui estem aquí al col·legi de Misericòrdia. En definitiva, això podríem dir que és l'engranatge general de l'escola de pares municipal. Sí. Quina acceptació ha tingut per part dels pares perquè ser una cosa novedosa aquí als centres escolars? Bé, quan se va llançar la idea, els primers contactes que van tindre van ser amb els presidents, amb els representants de les APEs, i vam veure que realment sí, l'acceptació per part de lo que eren les juntes directives era plena. Això ens va impulsar a seguir treballant endavant i hem vist que la resposta dels pares, tenim escrits uns 140 pares, la resposta podem dir que és bona, acostumbrats a que quan se fan reunions d'aquest tipus i més pensant en que és pràcticament tot un dia el que s'espera o el que es guanya, segons se digui, podríem dir que és bona i si veiem cadascun dels grups de treball veiem que els pares estan molt interessats, estan molt motivats i les conclusions que trauen realment denoten aquest interès i aquest coneixement dels temes que cada jornada anem presentant. Sí, també podríem parlar de col·laboracions en aquesta escola de pares. Col·laboracions per part de psicòlegs, metges, realment ho teniu ben planificat. Jo diria, partint que és una escola municipal, des de l'Ajuntament s'ha buscat la col·laboració de tots. En primer lloc hi ha que destacar la col·laboració de lo que són les APEs. Quan s'organitza l'Assumpció, qui ho organitza, podríem dir, és l'Associació de Pares de l'Assumpció, o ja a Misericòrdia, és l'Associació de Pares de la Misericòrdia. És a dir, cada entitat, en aquest cas cada associació de pares, se fa responsable de quan s'organitza el seu centre. A part d'això, s'han anat buscant, sempre hi ha alguns detalls, com pugui ser elaborar el material, fer les fotocòpies, buscar, per exemple, els bolígrafos en el moment d'escriure dels pares, això se busca la col·laboració d'algunes entitats. La primera de les jornades va ser la Caixa Rural d'aquí de Vinaròs, la que va col·laborar. Avui en aquesta jornada és precisament la llibreria Papeleries Diaris, s'ha abocat, oferint els bolígrafos que se donen a això, en l'elaboració del material i també donant una carpeta amb els dossiers a cadascun dels monitors. En definitiva anem buscant la resposta més que queda de la primera porta, de la segona porta i ha sigut el que hem demanat ja abans. Sí. Podríem dir que aquesta és la segona xerrada que teniu. La primera va fer-se abans de Nadal i tractava un tema sobre educació dels joguets als infants. Realment ara ja heu valorat de que va servir per alguna cosa la primera xerrada? Home, creiem que sí. De fet, l'escola de pares, el gran objectiu que té és que sigui la dinàmica de treball, per explicar-me, és una dinàmica molt activa en què són els mateixos pares els que una vegada s'ha presentat el tema, una vegada, més que presentar el tema, diria, més que el conferenciant ha motivat els pares sobre unes possibles propostes de reflexió, són els pares els que creen les pròpies conclusions.
Les conclusions que es van treure precisament en la primera jornada doncs realment van ser molt positives, és a dir, notaven que aquest interès per part dels pares arribava es van treure conclusions de que en el moment d'organitzar-lo no creiem que s'arribés a allò, realment se va arribar. Beneficiós ho és, naturalment, perquè, com deia, el principal objectiu és que els pares, el simple fet que dialoguen entre si, de que cada pare plasma millor les seves experiències que no ha tingut un altre pare, millor solucionar un problema que un altre pare se li presenta i que ell no havia caigut en un detall en concret. I això per si mateix és positiu. A més de tot el material que es facilita, que al llarg del curs, poquet a poquet se faran en una bibliografia, tot en fotocòpies i en documents elaborats, que serviran no només per a l'edat concreta dels xiquets que tenen, sinó un xiquet que ara millor té 4 anys, doncs donem el material de 6, de 10 o fins a 14 anys perquè el pare vagi coneixent les etapes evolutives que tindrà al llarg, sobretot dins de l'edat escolar. Sí, podríem dir que aquestes reunions que tenim en aquesta escola de pares, com bé es diu escola de pares, els pares eduquen els seus fills a la casa. Realment és bo això per l'infant, per la gent que ve a escola. A vegades el pare, està clar que tots els pares volen educar els seus fills el millor possible i a vegades se planteja, com avui també s'ha plantejat, de quina manera puc educar jo millor el meu fill. I a vegades per desconeixement, avui concretament el tema que desenvolupem en la jornada d'avui és el desenvolupament de la personalitat. Si un pare no coneix els rasgos que té el seu xiquet en un moment determinat de la seva vida, a millor no comprèn les reaccions que pugui tindre. Si això se li dona a conèixer, si es dona a conèixer per un especialista, també basat en un audiovisual en què s'ha anat fent una evolució, però si se li dona a conèixer per un especialista i a més entra en contacte amb els pares, és a dir, un xiquet a millor de 12 anys presenta un problema que és el mateix d'un xiquet de 12 anys, però que un altre pare ja ha sabut assumir i resoldre. I en aquestes conversacions, en aquest intercanvi d'experiències que hi ha, en els petits grups que han vist, encara hi ha més, pues, a vegades se resolven, com te deia, problemes d'aquest tipus. Problemes molt puntuals, però que en un moment donat preocupen als pares i a vegades no saben com eixir del problema que es planteja. Sí, podríem dir que aquesta és la primera trobada que ha tingut, la primera escola de pares aquí a Vinaròs. En un futur se preveu continuar fent aquesta escola de pares o només ha sigut d'esta i ja està? La idea, de fet, és dir, quan se va presentar això a l'Ajuntament, la idea és aquesta, és dir, se va dotar pressupostàriament a la creació de l'escola de pares. Una de les coses que hi havia dintre de la moció era que com a màxim responsable estigués al front un funcionari, no un polític, sinó un funcionari municipal. De fet, aquest canvi encara no s'ha donat, encara funciona una mica allò com a coordinador, però de fet se passarà a un funcionari perquè sigui el que sigui el partit que hi hagi a l'Ajuntament o les persones, que l'escola de pares continuï. Que hi hagi un coordinador general, però que està clar que per part de les APES està en la seva intenció continuar l'escola en els cursos posteriors. Podríem parlar del pressupost total ja per acabar aquesta xerrada que hem tingut amb Mariano Castejón. Quin és el pressupost que més o menys comporta aquestes 6 reunions que tindrà l'escola de pares? El pressupost estimatiu que es va previndre en un principi eren de 350.000 pessetes, una quantitat avui en dia irrisòria per el que significa això. En què se'n van aquests diners? Doncs molt senzill. Sabeu que l'escola de pares funciona, a part del que són les xerrades, les conferències, els grups de treball, doncs mentre els pares estan treballant, doncs els xiquets estan atesos en una guarderia. Al mateix temps, després de les jornades, hi ha un dinar de germanor que s'han cobrit els gastos, a més de les dietes de desplaçament dels conferenciants. En el cas, ara normalment no se li paga a ningú, ni cobren monitors, ni cobren conferenciants, i són aquests petits gastos que poden haver com a millor en l'elaboració material en una cosa en concret, i seguirà sobre unes 350.000, a millor una miqueta més, però bueno, una quantitat, podríem dir, irrisòria per lo bé i per lo que representa l'escola de pares en si. Sí, aprofitant aquesta mitja de comunicació que és la televisió Tele3 de Vinaròs, et podries dirigir als pares, fer-los concretament, dir-los alguna cosa per educar els seus fills a casa? Home, per educar, no seria el moment en quan a coordinador de l'escola de pares intenta donar aquí una conferència del que podrien fer. El que sí que m'agradaria és, sabent que avui no podem vindre, la pròxima jornada farem un descans, el que és el mes de febrer, perquè tots sabem el que passa el mes de febrer a Vinaròs en el Carnaval, i passarem ja al mes de març. En el mes de març la jornada crec que se desenvoluparà sobre allà el dia 10 o el dia 12, no recordo exactament quin dia, i ja donarà a conèixer per mitjans de comunicació, i que el tema ja està clar, el tema serà la salut escolar. De quina manera els pares, sempre està enfocat als pares, poden detectar una sèrie d'eficiències en quant a salut en els xiquets, de quina manera poden emendar aquestes deficiències que troben, i en aquella ocasió comptarem amb la senyora Concha, que és una pedagoga, jo diria que més que una pedagoga és una comunicadora nata, és la responsable de Vinaròs, una de les responsables de Vinaròs del projecte que té l'Ajuntament de Ciutats Sanes,
i en definitiva jo crec que és una jornada molt interessant perquè també, com la majoria de coses, hi ha petits detalls molt petits però que se van acumulant i fan una forma grossa de que se ens escapen als pares tenint en compte la sanitat, sempre enfocat des del punt de vista preventiu de la sanitat dels nostres fills. Sí. Jo crec que serà un tema molt interessant i que, com veiem, cada vegada hi ha més gent a l'escola de pares i que també, per què no omplirem els col·legis. En aquella ocasió, només per acabar ja, diré que si ho vam fer primer al Col·legi de l'Assumpció i ara ho fem a la Misericòrdia, per al mes de març serà el Col·legi de Licea Quijote el que es farà càrrec de l'organització d'aquesta escola de pares, que està oberta a tots els pares. Bé, ja per acabar, una última pregunta una mica política. Podríem dir que s'apropen, ja venen prop les eleccions seran al maig, i sembla que d'alguna manera la gent que està a l'Ajuntament, els diferents partits que a l'Ajuntament intenten crear coses, fer coses de cara a l'electorat d'ell. Realment s'ha de ser així o s'ha de treballar durant tots els 4 anys els mateixos consellers? Home, jo diria que l'Escola de Pares en concret va ser un projecte que es va presentar a la Comissió d'Educació farà 2 anys. La primera resposta que va haver, qui me coneix ja ho sap, que jo no me dono per vençut, la primera resposta que va dir que sí, però ja ho estudiarem. En definitiva, després van passar un any, a veure que allò ni s'estudiava, ni tirava endavant, van presentar la moció al ple, ens van dir que presentéssim el projecte global de funcionament, ho van presentar, se va aprovar, i jo no crec que, de fet, no crec que quan s'apropen unes eleccions la gent treballa més o treballa menys. A millor són els mateixos mitjans de comunicació els que ressalten més les coses que fan uns que fan els altres, basant-se en això de que venen eleccions. Però jo crec que durant els 4 anys que un està a l'Ajuntament intenta fer el que pot, bonament el que pot, intenta treballar des del primer dia fins a l'últim, a la vegada també és el que sempre ens passa a nosaltres, és que presenteu moltes mocions. No, el que passa és que hi ha un procés d'estudi, un procés de què passa bé en les deficiències que té el poble, que això potser ens ha portat 1 any, 2 anys, i després surten els fruits. Els fruits, naturalment, també surten a l'últim any de legislatura, però que en definitiva no crec que se treballa més, sinó que és resposta d'un fruit continuat, d'un treball continuat. Mariano, enhorabona per aquesta tasca que heu engegat, que heu encetat, com és l'Escola de Pares, i pensem que aquesta iniciativa que ha vingut per part de Mariano Castejón des de l'Ajuntament continuï ja en propers anys. Crec que sí, que a més si intentem a través de tots els mitjans de comunicació que això arribi a més gent, com la televisió arriba a més gent, suposo que la propera jornada d'Escola de Pares tindrem els locals de lo que és l'Escola Licea Quijote de Gom a Gom. Gràcies. Res, a vosaltres. Han sentit vostès l'entrevista que vam fer al regidor d'Educació de l'Ajuntament. Ens explicava el motiu d'aquesta escola municipal de pares i també les coses que tractaven els pares de prop, dels problemes dels seus fills. I continuaven fent el repàs per les aules de treball. I trobo que ara penso, quan parlem amb els pares i tot, que encara penso ara que quan era més joveneta i més centrat, me va fer falta aquella comunicació que mare a filla, que ara veig que és molt positiva. Todo lo que yo digo que es una mala educación que para los padres, una mala educación. Maria Carmen, una diferència de pocs anys, després de l'edat de la discoteca, i a volta,
que et van, tu te'n pots anar a l'escola. Ton pare diu que no, i tu que sí, i a mi te'n deixa anar perquè estàs més comptes, no és la primera que ho dius. I al final que sí o que no, bueno... Un pare, sí, de veritat, no sé si, un pare, un pare, i la mare, una mare, Anna? Per canviar de molt, mira, la situació que es planteja la següent. Resulta que anava a l'institut i troba un motiu determinat que no sap. Canal 21, Tele 3.